Sabies que una eina de 175 watts pot canviar la teva casa en minuts? Top 3 eines elèctriques per fer-ho. Dremel 4250 es presenta com la primera del nostre top. Amb un motor de 175 watts i una velocitat variable que arriba a 30.000 revolucions per minut, aquesta eina rotativa és un veritable arsenal. El preu, 79 euros, i la puntuació de 4,3 de 5, basat en 1.067 reviews, la posen en una posició molt atractiva. Moltes persones l'han trobat el que esperaven d'aquesta marca, i el seu kit de 35 accessoris ha estat elogiat per la seva versatilitat. Un usuari ha dirigit que ha fet de L Dremel 4250 la seva eina imprescindible per a reparacions casals. No obstant això, alguns han relatat una falla ràpida després d'un mes d'ús, cosa que no és habitual. En resum, el Dremel 4250 combina un preu competitiu amb una gran funcionalitat, però, com tota eina, pot presentar problemes de durabilitat en alguns casos. Dremel 4250. A continuació, veiem l'eina que pot sorprendre't per la seva potència i robustesa. El Questo 2 és una eina de gran capacitat que es troba per 71 euros. Amb una puntuació de 4,3 de 5 basant-se en gairebé 3.078 reviews, aquesta eina és un soliderament molt apreciada. Alguns usuaris han destacat la seva força i la seva capacitat per a tasques professionals i han comentat que és molt barata comparada amb altres models de 300. Però, com a desavantatge, el mango de sujeció no es fixa bé i, amb el temps, pot trencar-se. També s'ha mencionat que l'eina és pesada i pot ser incòmoda si la utilitzes durant llargues hores. Aquesta és una eina que, tot i el seu pes, ofereix una potència que val la pena considerar sempre que tinguis en compte la gestió del seu mangament. El Questo 2. Primera ara, l'últim i, segons molts, el millor de la nostra llista. El Questo 1 és una eina que es troba per 26 euros, amb una puntuació de 4,3 de 5 basada en 10.096 reviews. Els usuaris l'han descrit com una eina molt completa, amb molts capçals per tallar i polir, i que ofereix una bateria duradora i força. Alguns han comentat que el disc de tall petit falta, però la resta de la funcionalitat és perfecta. A més, molts l'han utilitzat per a treballs de modelisme, i la seva potència és ideal per a tasques de detall. La bateria pot durar una mica menys que esperat, però el rendiment global és altitud. En definitiva, el Questo 1 combina un preu molt atractiu amb una qualitat que satisfà la majoria d'usuaris. El Questo 1. Si t'has agradat aquest top, no t'oblidis de donar like, subscriure't i activar la campana per més vídeos com aquest. Fes-nos saber quina eina és la teva preferida en els comentaris.